La performance Vam existir de les noies a l'Institut Tiler, en què es critica la invisibilització de dones filòsofes al llarg de la història, ha estat un dels moments destacats aquest dissabte de la jornada de celebració prèvia al 8 de març a les Franqueses. La plaça de l'Espolsada ha acollit una jornada que s'emmarcava en el programa Caminem en Igualtat, que s'ha impulsat des del municipi per conscienciar i aconseguir que homes i dones gaudeixin dels mateixos drets. Celebrar el Dia Internacional de les Dones, reflexionar sobre com, en quin moment estem i a partir d'aquí reivindicar tot el camí que tenim que fer, perquè encara avui en dia sorprèn que al segle XXI, en el 2020, hi hagi aquesta desigualtat de gènere en molts aspectes, en molts àmbits de la vida, en molts cicles vitals i per això doncs, el Caminem a Igualtat el que pretenem és això, és celebrar, reflexionar i reivindicar. Els actes han continuat aquest dilluns amb la jornada institucional en què han tornat a actuar les noies de l'Institut Tiler. Rosa Ballarín ha pujat a l'escenari per portar a terme la performance Roba Estesa. Jo us he agafat aquest títol perquè volia treballar en poesia i poesia de dones, poetisses i dones que escriuen poesia. I la poesia és un medi també de comunicar a través d'allò que es veu però no es veu, no? És com aquesta roba estesa, no? És a dir, a vegades per poder anomenar les coses les hem de disfressar una mica i això en la història de la dona, doncs, malauradament ha estat així. Si estiguéssim dins de la normalitat no s'hauria de celebrar, el 8M no s'hauria de celebrar perquè seria senyal d'igualtat i en canvi cada any rere any ho hem d'anar recordant i anar assenyalant doncs, perquè aquesta igualtat entre homes i dones es faci efectiva. Els actes de Caminem en Igualtat continuaran els pròxims dies amb conferències, col·loquis, xerrades, formació i un taller d'autoprotecció.